suposa moltíssim, sobretot perquè venim d'un any, com tu has dit, que la mostra va patir aquesta suspensió l'any anterior i sobretot davant de les circumstàncies que estàvem vivint, ens va costar moltíssim prendre la decisió que vam tindre que prendre, però tenim molt d'avançat, molt de treball que ja teníem portat a terme. S'ha fet un grandíssim treball per a poder anar adaptant a la situació i a cada mesura que ens han anat implantant i que ens han anat donant. I la veritat és que ha sigut molt dinàmic perquè hem tingut que anar treballant entorn a l'adaptació de tota aquesta situació, però sí que és veritat que n'hi havia una premissa molt clara i era que teníem que tornar quasi a la normalitat, a estar presencialment i amb una mostra que tinguera això, la presenciabilitat com a una base fonamental per a que tornarem a veure aquest ambient de la gent pels carrers d'Alcoi, d'aixòs programadors, d'aquesta gent de la cultura que ve cada any que nosaltres tenim la mostra en la nostra ciutat i que gaudeixen tant dels espectacles com de totes les accions que a nivell professional es duen a terme en la nostra ciutat. Totalment, nosaltres sempre hem apostat per això, és a dir, en alguns moments que malauradament i per els índexs que teníem que prendre la decisió de tancar teatres, que també ens ha dolgut moltíssim, però el que sí que tinc que dir és que la cultura és totalment segura i ara més que mai, vull dir, n'hi ha protocols establits, ja sabem com funcionar absolutament tots, fins i tot el públic en general que va a veure els espectacles, ja sabem que amb mascareta i amb totes les mesures que es prenen en els espais la cultura és totalment segura.